La Policia Nacional ha detingut aquest dimarts a la tarda Mohamed Said Badawi. A l'activista se li havia denegat la nacionalitat el mes de juny i s'havia obert un expedient d'expulsió, per la qual cosa estava pendent que se'l detingués des de feia pràcticament dos mesos. Des de la mateixa policia espanyola es va al·legar que era una persona radicalitzada i que suposava un perill per a la seguretat nacional. Uns fets que el mateix Said Badawi i diversos col·lectius i entitats de la ciutat van desmentir. Alhora, l'activista va rebre també el suport de l'Ajuntament de Reus i de quatre grups al Congrés dels Diputats, en Comú Podem, Esquerra Republicana, la CUP i Junts, tot presentant una carta al ministre de l'Interior, Fernando Grande Marlaska, on reclamaven que s'aturés el procés d'expulsió del reusenc. De fet, la seva detenció no ha estat l'única. La Policia Nacional també hauria detingut a Maruk Advir, un segon activista que, igual que Mohamed, està acusat de ser una persona radical. Tots dos es troben actualment a la comissaria de la Verneda, a Barcelona, pendents de ser expulsats del país. Aquest dimecres al vespre, diverses agrupacions en suport a Badawi es concentraran a la plaça del Mercadal per mostrar el rebuig a la detenció de l'activista. D'altra banda, fons municipals s'han pronunciat també aquest matí sobre la detenció i han assegurat que de moment no han obtingut cap tipus d'informació, ja que es troba sota secret d'investigació.